és tard, però crec que val la pena que aprofitem per fer algunes preguntes, si algú vol fer preguntes. Sí. A veure, jo, vostè ha dit, el paper dels municipis de la República Catalana, és així? Molt bé. L'endemà de la construcció de la República. Me sembla que vostè és aquí, francament, jo no entenc res. Per a mi, soc bé, estic passant de moda. Aquí l'únic que hi ha és una cosa. Catalunya vol ser independent, molt bé, ho sabem, jo espero que ho siguem. Ara bé, el dia de demà, ara no és l'hora de parlar de com serà, com deixarà de ser. Primer tinguem les repúbliques, i quan tinguem la república, les persones adequades que facin una constitució i tot el que es faci, els diferents habitants o ciutadans, o com ho vulgui, votin. És una cosa tan simple com aquesta. No hi pensi grans problemes. Que el tema internacional es perjudica, sí senyor, ja ho sabem que es perjudica. Miri, si vostè no sé si ho recorda perquè no hi era, pel gat que té no hi era. Quan se va acabar la guerra de l'any 45, els Estats Units i Rússia eren els campions de la llibertat, els campions de la democràcia, en fi, eren el campió de tot. Què va passar? Va passar que alguns interessos dels Estats Units i la Rússia, perquè Rússia també col·laborava amb els Estats Units, van consentir que un règim imposat per un senyor que es deia Franco, ajudat pel Hitler, continués l'estat espanyol. Aquesta és la realitat. I per tant, de problemes en tindrem, però esperem. I ara, des del meu punt de vista, el que s'ha de fer és no posar pals a les rodes. No hem d'anar a parlar de l'Ajuntament, el que han fet i ho deixen de fer. Ara, tots els ajuntaments, els que vulguin, perquè també n'hi ha que no voldran col·laborar, que col·laborin amb la Generalitat a aconseguir aquest propòsit. Tant simple com això, senyors, no perdem el temps. S'ho voleu creure, creieu-s'ho. No s'ho voleu creure, no s'ho creieu. Però, només penseu una cosa. El dia primer, el moment en què s'estava parlant del comunisme com una cosa estranya, que odiava Espanya, que tal i qual, que odiava el Franco, això no era veritat. I no era veritat com una raó molt senzilla, perquè el dia que els Estats Units van proposar que el Franco ingressés a les Nacions Unides, els russos tenien el dret de vet. I si els hagués donat la gana, Espanya no hagués entrat en la comunitat de Nacions Unides. I ho va permetre. Per tant, senyors, tots estan tallats en el mateix patró. Catalunya, si vol aconseguir la seva llibertat com a nació, haurà de patir. I jo, particularment, si visco, estic disposat a patir, prendre paciència, però avui tenim un avantatge. Per fer-ho, perquè és tard, intentem acotar una mica les preguntes i les intervencions. Jo entenc que aquí hi ha una pregunta que va al cor del que volíem discutir avui, que és si realment els municipis han de jugar algun paper o simplement han de donar suport a la Generalitat. Potser seria això? No, potser seria... Sense municipis no hi ha eleccions. Doncs ja està. Per tant, aquesta és una dimensió qualsevol grup de gent i a més a més organitzat tenen la paraula, ja està, però primer per poder decidir ja la meva república. Però entenc que hi ha, aquí s'han parlat de moltes coses, no sóc jo que he parlat, hem de contestar ells, però hi ha moltes dimensions, no? Vull dir, el fet que una ciutat com Badalona tingui un govern en part independentista és... Vull dir, és una part del camí que hem de fer per aconseguir la república. N'hi ha moltes de dimensions. Sembla a mi que no és només posar les urnes, no? Si voleu contestar una mica... No, si hagués tant de preguntes i després... Fem un tot de preguntes. Ah, sí? Sí, sí, d'intervencions. Jo estic totalment d'acord amb tot el que heu dit i sobretot quan has començat, Mariona, que has dit que es necessitava l'assemblea, l'òmnium, el pacte i tot, a mi m'agradaria saber quin és el punt de vista, des del vostre punt de vista, de lo dòcils que són l'Assemblea Nacional.
Me fas riure. O sigui, ho dius com una afirmació o... Jo els hi veig. Llavors m'agradaria... Bueno, jo crec que hi ha organitzacions i llocs de trobada per molts diferents tipus de persones i l'assemblea pot haver agafat un paper, diguem-ne, més... bueno, és que clar, quan diem això és que ho estem comparant amb una altra realitat, ja, no? No, vull dir, quan diem que l'assemblea és dòcil, volem dir que hi ha algun altre sector que no és tan dòcil, que devem ser bàsicament l'Esquerra Independentista i la CUP, no? Com a representació institucional. Sí que hi és aquesta diferència, clar. No ens han de posar cap medalla ni nosaltres ni ells, tenim dos papers diferents, però sí que en aquest moment nosaltres demanem a l'assemblea que sigui m'assum beligerant, que no vull dir brel un brel ja, sinó que sigui més proactiva amb la seva presència, diguem-ne, als mitjans, al carrer, amb les seves àrees d'influència, que d'alguna manera reculli que ara ja som al moment de la veritat i que, insisteixo, si ens creiem que som sobirans i ens creiem que volem canviar el model de societat i que volem fer un país nou per, tal com han explicat els companys, obtenir una sèrie de resultats beneficiosos per a la comunitat, és a dir, mirant pel bé comú, doncs a l'assemblea li demanem, sí, més contundència en les seves accions i que confiï més en la CUP també, que nosaltres ho hem dit des del primer moment, nosaltres hi som i serem, i no fallarem amb això. I quan s'ha dit que posem pals a les rodes, mirem quins pals a les rodes han sigut. Potser han sigut decisions o estratègies que s'adiuen més amb la nostra manera de pensar, però que responen realment amb un model que és el de capgirar les coses, no? Que ja és el lema, el capgirar, què vol dir? Doncs que repartim, per favor, que repartim, que no hi hagi aquests decalatges de classes que continuen sent-hi i que hi seran sempre, no. Tots som persones, cada un nascut en un lloc diferent, però resulta que tots tenim la mateixa vàlua i es mereixem exactament el mateix. Per tant, des d'aquesta visió tan simple que dic jo i en paraules tan poc polítiques, sí, demanem a l'assemblea i a Reus, sobretot, tots els organismes que formen part de tot aquest procés i de voler arribar al referèndum i per descomptat a la independència, els hi demanem que ens unim més en aquest moment i que siguem tots més, que tinguem una responsabilitat de ser capaços de plantar cara amb aquelles institucions que ens posen ells els pals a les rodes. A títol d'anècdota, i vaig molt ràpida perquè no vull agafar temps, recordo que hi va haver aquell incident que va parlar amb el Jaume i l'Emili, potser així, són ANC i Òmnium, a res, que ANC volia fer una trobada, és igual, no em sona prou, que es va fer a Granollers el dia 29 d'abril, no? Això es va demanar que es fes a Reus i clar, bueno, doncs per Reus representa que era un orgull i una satisfacció tenir això, però resulta que es va anar a l'Ajuntament i a demanar doncs, un local, i etc. I allí sí que es van posar pals a les rodes perquè això no se celebrés aquí. Doncs se demanem que sigueu contundents, s'hau de plantar allà davant i dir que no, que ho volem fer aquí, i s'ha acabat. I si no, ens veniu a trucar a la porta i vindran altres al darrere o al costat. Per això ha de ser així. Punto. Bueno, m'has contestat. Potser m'ha anat, no? Sí. Però hi ha una cosa que a mi em fa dubtar. Però el poder de convocatòria de l'assemblea sense el suport de les institucions. Dels partits polítics a qui li fa més la gana. Però l'assemblea està composta de moltíssima gent i som gent de la CUP que també som socis de l'assemblea. Per exemple, aquí mateix n'hi ha uns quants que col·laborem amb diferents, des de diferents, diguem-ne, plataformes, estem treballant per la mateixa causa. Per tant, bueno, potser doncs, hi ha d'haver des de l'assemblea, clar, també partim
de quina assemblea, d'un poble, d'un altre, de la general, però en general, potser és així, llavors doncs, demanem posicionaments, però més que d'enfrontament amb partits, de cara a incentivar i a ser proactius cap a l'objectiu final, que és el que tenim aquí al davant ara mateix. Endavant. No, Botelles, li volia preguntar, la situació actual, el jutge aquest que ha revocat la sentència, simplement ha revocat la sentència i ara hi haurà de tornar a jutjar o entra un instructor automàticament? A veure, com a tantes coses, no sóc expert en la matèria, però m'he fet un màster. Sí, aquí no hi ha sentència. Vale, o sigui, va haver-hi una denúncia del Partit Popular de Badalona, que per cert la va presentar el 12 d'octubre i els jutjats estaven oberts i estaven treballant, que jo dubto de la seva constitucionalitat, que passi això, que treballessin aquell dia, però bueno. La Fiscalia ha recursat aquesta denúncia, llavors, abans d'un judici previ, doncs, el jutge instructor pren declaració i recopila les proves i emet una interlocutòria. No? I l'interlocutor que va emetre el jutge instructor era d'arxiu. Bueno, un cop les declaracions i les proves que han aportat d'una banda i l'altra, pues considera que no hi ha motiu, que no hi ha delicte de desobediència, no? Que és l'últim que teníem. No? La Fiscalia i el denunciant, que és el Partit Popular de Badalona, doncs, presenta un recurs a l'instància superior, que és l'Audiència Provincial. Llavors el jutge de l'Audiència Provincial ha hagut d'emetre una interlocutòria per reafirmar o no el que deia el jutge instructor, i és el que hem tingut ara, ¿vale? Que la instància superior al jutge instructor ha dit que sí que veu indicis de... bueno, de fet, la interlocutòria ha sigut molt dura, no? I diu que clarament hi ha hagut desobediència. Per tant, ara què passarà? Doncs ara el jutge instructor de Badalona ha de tornar a recopilar les proves i enviar-les a l'Audiència Provincial, perquè l'Audiència Provincial dictamini ara sí un judici on el judici haurà d'haver-hi una sentència. A la sentència, i la sentència, les penes que estem submesos, a part d'una multa econòmica, doncs és la inhabilitació per a qualsevol càrrec públic durant 2 anys. I no és el mateix instructor que abans el que hauria de... No, és el recurs que ha presentat el denunciant i la Fiscalia. Perquè el jutge que va tocar era més assequible, no? Bueno, el jutge de Badalona, un jutge amb el que treballem molt en temes de desnonaments, per exemple, i que hem tingut molt bona relació, però bueno, crec que la seva professionalitat i que segur que ho va fer, perquè realment les proves que vam aportar doncs, van ser les pertinents. No? Nosaltres ens vam defensar dient que nosaltres aquell dia, doncs no sé si vam subir o no, però nosaltres el que vam fer va ser entrar al nostre ajuntament a atendre els ciutadans. No vam fer res més que això, no? I ell va interpretar que això no hi havia motiu per portar a judici. El nou jutge de l'Audiència Provincial, doncs, crec que sí. Doncs veurem què passa. Ara, el judici ens han dit que serà molt ràpid, o sigui que aviat sabrem què passa. Molt bé, gràcies. Jo, si un moment, només volia agrair als companys de taula i felicitar-vos perquè, clar, vosaltres sou el govern. Xatos. I aquí som a l'oposició. Llavors, clar, veure un model, Argentona és més petit i sembla que sigui doncs, tot plegat com a més fàcil, però a Badalona sabem que és una ciutat enorme. Ens acaba de parlar dels 14 milions, que vaja, el primer dia que ho vam llegir vam al·lucinar, i resulta que el que Badalona s'està fent amb uns resultats doncs, positius per a la ciutadania, en tots els sentits, per exemple, també ha parlat de seguretat, no? Ha parlat d'internalitzacions de serveis externalitzats, que a part de costar-nos una fortuna, n'atreuen beneficis, empreses corruptes, etc, etc, etc. Resulta que ells, a Badalona, són el govern, i això sabeu molt bé, i nosaltres, que som a l'oposició, a Reus, amb l'alcalde Pellicer, nosaltres som el caos, perquè el que proposem és exactament el mateix que proposen aquests dos senyors que tinc al meu costat. I ja està. Caos. Caos. Doncs molt bé, moltes gràcies. Gràcies.